Heus aquí Contratación en plataformes. És un volum no gaire extens, una obra gens pretensiosa, que recull la versió escrita de pràcticament totes les ponències que es varen defensar aquí a la facultat en una jornada que vàrem organitzar el passat mes de juny sobre la mateixa matèria. I és que la contractació a través de les plataformes d'intermediació contractual, les plataformes o els mercats en línia, planteja molts interrogants, la majoria dels quals, a més, demanen lectures i respostes transversals. I justament des d'aquesta transversalitat és que es va organitzar aquella jornada i diria que també és aquesta transversalitat la principal nota a destacar d'aquest volum. Així s'hi tracten qüestions com el concepte mateix d'intermediació, la responsabilitat de les plataformes, els anomenats petons oscurs o fins i tot la vulnerabilitat en l'entorn digital. Són qüestions, totes elles, obertes, actuals i sobre les que els autors hem volgut i hem pogut dir-hi la nostra. Espero que sigui del vostre interès. Gràcies.